ambulante a Vitaroca i l'ha enviat a corna quina aturada en més impressionant del porter. A Saragossa veiem l'acció repetida, és que vola, literalment vola. L'ha enviat a corna, quina aturada més... lluir una vegada més al porter de... Pica manga, la pilota al pal, David Aroca corna.
Lluís Bioque. Pica Lluís Bioque, molt col·locat. Déu-n'hi-do la intervenció de David Aroca. Déu-n'hi-do la intervenció del porter del Badalona, que ha enviat a